Aquests dies, amb els meus pupils, amb els meus alumnes, estem treballant encara el tema del volcanisme i ens hem preguntat com és possible que el magma del mantell terrestre pugui pujar fins a l'escorça i sortir i obrir-se pas i fer volcans. I naturalment ens hem començat a formular tot de coses reflexionant sobre el fet de que la Terra té energia interna en un nucli molt calent on la desintegració dels materials radioactius escalfa tota aquella zona i que per algun lloc ha de poder escapar l'escalfor. La idea, precisament, és que el nostre planeta té aquest nucli tan calent que al seu torn escalfa el mantell i alguns fragments d'aquest mantell pugen cap a la superfície. Això és degut a un fenomen anomenat convecció i aquestes làmpades de lava no són res més que un bon exemple o un d'aquells experiments, diguem, divertits que podem fer precisament sobre la convecció. Per fer aquestes làmpades que tenen aquest moviment tan preciós, en el que les gotes pugen i baixen, el que fem de fet és gestionar la densitat del material. Hem de jugar amb diversos fluids que escalfem, com si aportéssim escalfor interna del nostre planeta, i aleshores ajustar les densitats perquè la flotabilitat sigui òptima. Permeteu-me que apago primer aquestes espelmes que tinc aquí funcionant i mentre podeu veure que maco que és veure com baixen les gotes. Fer aquest experiment és una cosa relativament senzilla perquè la podem fer amb materials que de ben segur tenim a casa nostra, però amb els quals hem de jugar amb una certa precisió, perquè, insisteixo, el joc de densitats que hi ha aquí és molt precís. Està a punt de caure aquesta gota i farà una esfera preciosa i lentament s'omple, s'enfonsa. Fixeu-vos, aquí he preparat una cubeta en la que hi he posat els tres materials amb els que jugarem per fer aquest experiment. Tenim tres nivells, és de fet una columna de densitats. El líquid vermell de la part inferior és aigua, aigua de l'aixeta, i per tant a temperatura ambient té aproximadament una densitat 1. El que hi ha entremig és oli de gira-sol, que és el que jo faig servir, i faig servir sempre el mateix per treballar sempre amb un material que tingui la mateixa densitat. La densitat de l'oli de gira-sol és 0,9, és a dir, un litre d'oli de gira-sol pesa 900 grams. I finalment, la capa de dalt de tot és d'alcohol, que té densitat 0,8. Si aconseguim que aquests dos materials, l'aigua i l'alcohol, els barregem amb la proporció adequada, tindran pràcticament la mateixa densitat que l'oli i aleshores podrem aconseguir aquesta flotabilitat pràcticament neutra. Això es pot mostrar amb aquesta mateixa cubeta. Si jo agafo una mica de l'oli que tinc a la superfície, de color blau, i el barrejo perquè és miscible amb l'aigua que tinc al fons, la barreja no és instantània, però a poc a poc anirà disminuint la seva densitat i també veiem que comencen a aparèixer com unes certes zones en les que el material es reequilibra. Una segona possibilitat és que agafem aigua del fons i la posem amb l'alcohol a la superfície i ja veiem, i si poso un fons blanc encara ho veurem més bé, i ja veiem que quan vaig tirant aquestes gotes d'aigua, algunes d'elles tenen ja tendència a enfonsar-se i fan unes formes literalment precioses. Per fer, com deia, aquest experiment necessitem uns materials bàsics que poden ser pràcticament a qualsevol de les nostres cases. Mireu quin glòbul més maco que ha quedat aquí. Nosaltres utilitzarem un pot de vidre. Moltes vegades faig servir aquests pots que són els de les mongetes, les llenties, etc. Però també n'hi ha d'altres que són com més cilíndrics, com aquest que tinc aquí. I aquest pot l'he omplert fins a aquesta mida i he fet un càlcul previ amb oli de gira-sol, a partir del qual farem els experiments. Ara anem a preparar el líquid que posarem aquí dintre i és el que tindrà tots aquests moviments sorprenents. Per fer-ho hem de dosificar correctament la quantitat d'aigua i d'alcohol, perquè si no ens arrisquem a haver de fer massa proves. Jo utilitzo aquesta proveta que poso aquí. Sempre tenyeixo el líquid exactament amb 10 gotes de pigment. Quan tinc les 10 gotes, omplo fins a tenir 10 centímetres cúbics.
i intento enrasar-ho amb molta precisió amb la ratlla dels 10. Aquí el que busquem és que tinguem repetibilitat. Ara sigui anar amb molt de compte, poso unes quantes gotes més i arribo exactament a la ratlla del 10. Quan ja tinc aquests 10 centímetres cúbics d'aigua, la idea és que em posaré 11 del coal de farmàcia del que tenim sempre a casa. Això em farà un total de 21 centímetres cúbics, que és el que tinc aquí. Fixeu-vos que encara no s'han barrejat. Naturalment volem una barreja homogènia i, per tant, agafem el tub i l'agitem. Encara li falta un pèl. Ara aquí s'acaba de produir un fenomen molt interessant, i és que quan nosaltres barregem alcohol i aigua, el volum disminueix una mica. Només es nota quan el recipient és molt estret i prim. Si fos molt ample, seria pràcticament imperceptible. De fet, jo toco aquest tub i ara està una mica calent, i per comprovar-ho, engego el termòmetre. Tenim una temperatura ambient de 23,7 graus, i si ara el poso aquí dintre, veig que la temperatura comença a pujar, 24,8, 25,9, 26,6, 27,2, 27,5, 27,9, 28,1, i segueix pujant, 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 lentament, cada vegada més lentament. Aquest fenomen es produeix perquè les molècules de l'alcohol i de l'aigua s'encaixen molt bé, de manera que quan encaixen generen una disminució de volum i, per tant, si les molècules estan més juntes, la seva vibració és més notòria, es transmet més ràpidament a les del costat i el material s'escalfa de manera que radia. Naturalment, si ara agafem aquest líquid tan calent, tan per sobre de temperatura ambient i el posem en el nostre alcohol, ens arrisquem a que, com que no tingui la mateixa temperatura i, per tant, aquest estigui més dilatat, més expandit, no sabem exactament si ho haguem ajustat bé o no. Jo, per solucionar aquest problema, està marcant 28,6 graus. Per no patir, he preparat ja una certa quantitat d'aquest líquid, aquesta barreja, 10 centímetres cúbics d'aigua amb 10 gotes de pigment alimentari o de colorant alimentari i 11 centímetres cúbics d'alcohol, i ho poso aquí dintre, i així aquest ara compartirà la seva energia amb tot el que hi havia i, diguem, ja no tindrà una temperatura gaire més elevada que la temperatura ambient. Ara ha arribat el moment de fer els ajustos i és una fase molt divertida. De fet, les làmperes de lava són maques de veure, perquè sempre estan en moviment, perquè tenen una font d'escalfor, però si nosaltres... Vaig a posar-ho una mica cap aquí, així. Potser encara una mica més aquí, bien. I posaré un fons blanc perquè veiem el que estem fent. Val? Molt bé. Torno a agafar el comptagotes i anem a fer una prova a veure si el líquid té la densitat adequada. Submergim el comptagotes i aleshores alliberem alguna goteta. Veiem que es queda amb una flotabilitat bastant bona. Pràcticament he clavat, i ha sigut una casualitat, pràcticament he clavat la densitat de l'oli. Fins i tot m'interessaria que s'enfonsessin una miqueta més. I, per tant, a la barreja ja tinc preparada i afegiré un parell de centímetres cúbics d'aigua, remeno i tornem a fer la prova. Fixeu-vos que el fenomen és preciós. Anem a veure què passa ara que li he afegit una mica més d'aigua. Deixo anar una gota i aquesta sí que ja s'enfonsa directament. Aquí potser la veurem més bé. Encara podria enfonsar-se un pèl més de pressa. Afegirem un parell de centímetres cúbics més. Tornem a remenar per homogenitzar-ho. N'agafem una mica i en tornem a posar. Ara aquestes ja s'enfonsen directament. Potser fins i tot m'he passat una mica.
El que farem, per tant, ara que ja sabem que aquesta ja està en el punt que ens interessa que aquesta màquina arrenqui amb tota l'aigua a la part del fons perquè després pugui pujar i fer aquest efecte de glòbul de lava que puja pel mantell en direcció cap a l'escorça animat per l'escalfor que hi ha dintre del planeta. El que farem serà, amb tanta lentitud com puguem, bolcar aquí, i és un fenomen també molt maco de veure. La resta del líquid. Sempre al principi fa aquests globulets petitons, torno a posar al fons que es veu molt més bé, fa aquests globulets petitons, això no és una cosa normal. Si deixem esperar, si deixem reposar unes hores la màquina, comprovem que al cap d'una estona aquests glòbuls es van lligant entre ells i al final fan un estrat homogeni al final que després es torna a trencar. Normalment aquests pots es recomana que treballem oberts perquè com que per sota hi posarem una font d'escalfor, que ara us explicaré, hi hauria la possibilitat de que l'aigua, diguem, arribés a bullir o de que el fluid es dilatés molt i augmentés la pressió en el seu interior i per tant que acabés explotant. Però ostres, com que el tenim així una mica enlairat, a mi sempre em fa por que es tombi i aleshores jo el que faig és posar-hi una mena de vàlvula de seguretat. Aquesta és la tapa del pot i jo li he fet un forat amb una broca ben petit, també es podria fer amb un clau, un simple cop, pam, i ja ho tindríem resolt. I aleshores el que faig és, amb un trosset diminut de cotó de farmàcia, faig un petit macarró com aquest que tinc aquí, aleshores el poso en la tapa i finalment l'enganxo amb un tros de cinta d'alumini autoadhesiva, de manera que queda amb aquest aspecte. Això és una vàlvula que permet que es compensi la pressió perquè el cotó fluix permet que l'aire entri i surti suaument, però que si el pot es tombés, impediria que sortís tot el líquid de seguida i ens deixés a l'àrea de treball, vaja, molt bruta i que portés molta feina de netejar-ho. Finalment, necessitem imitar l'escalfor interna del planeta perquè això pugui funcionar i tenim diverses opcions. La més coneguda de totes és utilitzar material que tenim per casa i, sobretot, aquestes espelmes que podem trobar a qualsevol lloc. El problema que tenen aquestes espelmes és que tenen un funcionament bastant irregular. No sempre van bé i, a més, les hem de tancar perquè necessitem un suport pel pot. El suport que jo utilitzo és una llauna de tomàquet triturat, el que fem servir per fer els macarrons. Li he fet dalt de tot una dotzena, 12 forats de 5 mil·límetres. És millor fer molts forats petits que no pas 3 de grans. Això garanteix també que l'aire circula millor. Quan posem aquí dintre l'espelma, la idea és que l'aire entri pels forats de baix i surti pels forats de dalt, de manera que hi hagi una entrada contínua d'oxigen que ens l'alimenti. I per una altra banda, jo com a espelma el que faig servir són millor que no pas aquestes petitones així, sinó que retallons de les espelmes de tota la vida. Perquè la màquina funcioni correctament, ens fem un suport, aquest que tinc aquí, que és fet amb una llauna d'olives, al damunt hi posem la nostra espelma, després col·loquem la llauna que es farà de suport. Aquesta espelma és una mica massa alta, posaré una de més baixa. Aquest és un factor en el que també hem de jugar-hi, perquè moltes vegades ens pensem que la barreja d'alcohol i aigua no ens ha quedat prou bé i és senzillament perquè l'espelma no escalfa prou i per tant no arribem a generar aquells moviments convectius. Posaré aquesta que és més petitona, posem aquest aquí, al damunt el pot, i si ens esperem 2-3 minuts com a molt, veurem com el líquid que hi ha al fons es comença a moure fent unes ones d'una bellesa extraordinària. Això s'ha de veure amb detall. I a més la reflexió de la llum al damunt d'aquestes bombolles és molt singular. I aleshores, a poc es va dilatant fins que arriba un moment en què s'ha dilatat prou com perquè pugi cap amunt, i aquesta és la primera fase de la convecció, els fluxos ascendents de líquids calents, que quan arriben a la superfície es refreden i aleshores tornen a baixar amb aquell moviment repetitiu tan maco que tenen les làmpades de lava. Així que animeu-vos, no és tan difícil i cal desenvolupar una certa destresa.